la perspectiva integrada, 1938 i 1930. Anem a dir algunes cosetes del ponent, encara que és una ponència compartida, però anem a centrar-nos en el ponent que va explicar la comunicació, que és Esteban Clemente. Esteban Clemente és màster en Història Contemporània d'Espanya, ha estat editor, centres com Història, no sé exactament. Vale, és editor d'una pàgina, molt bé. És editor de la pàgina web Senders con Història, o sendersconhistoria.com, dedicada a la difusió del patrimoni ibèric de la Guerra Civil Espanyola. Col·laborà en el desenvolupament de la Llei 9/17 de modificació de la Llei de Patrimoni Cultural Valencià per a la protecció dels béns de la Guerra Civil, del patrimoni ibèric de la Guerra Civil, compareixent a instàncies de l'Ateneu de Sant Antoni de Benager davant la Comissió Legislativa de les Corts. Actualment és membre de l'Institut d'Estudis Comarcals del Camp de Túria, des de la casa, i participa a la Comissió Tècnica de l'Associació de Municipis de la Immediata. Les seves principals línies de recerca són la defensa immediata a València i la defensa de la regió de Mora, de les quals cal destacar les últimes publicacions editades aquest any per la Universitat Jaume I de Castelló. Ha utilitzat diverses referències bibliogràfiques sobre el tema, és un estudiós del tema, i ja te dono la paraula. Endavant, Esteban, i te ho diré. En primer lloc, agrair a l'Ajuntament tindre el privilegi de poder fer aquestes trobades, així de parlar del Cor de Túria, i agrair a l'IDECO, a Txelo, a Carles, a Isaac, a Ximo i a tots els que va ser que heu estat col·laborant, recolzant, per fer possible que estem així. Els historiadors que fem nosaltres estem tots els dies treballant i el dia que ens donen la paraula és un dia de festa, per això hem d'estar ahí controlant-nos. Després, ser historiador de l'IDECO i ser de la casa, per mi també és un privilegi. I és una forma de veure la història distinta. Veure-la dins del Cor de Túria és un camí amb uns canvis perspectives. Entonces, ja centrant-me en el que és la conferència, en principi lo que escribo el artículo en la revista y lo que faig yo es lo que yo denomino una perspectiva integrada de la defensa de València. Una perspectiva integrada desde l'aportació del Camp de Túria. València no pot defendre's per ella mateixa, és a dir, la història de la defensa de València crec que ens l'ha contat Julio. Jo crec que avui ja ens la contat molt bé. Jo simplement, després el que fem simplement és actualitzar-la. I després, Joan ens ha contat altra cosa. I per surt què passa? No ho tratarem així, però això també en la Guerra Civil el surt en cas una incògnita. I sí que és veritat que de la batalla d'Almansa m'estic iniciant, però crec que és interessant, perquè tu has comentat, perquè jo ja queda molt de nou. Des de la batalla d'Almansa la realitat sempre ens ha vingut des del nord i del camí de Llíria, des de l'antiguitat més antiga, els romans, el paro, sempre. Entonces és interessant, és que és veritat que tradicionalment, sobretot, han insistit en la defensa del nord i la defensa del camí de Llíria. Vale, entonces, com ha fet per plegar les conclusions o la idea de fer aquesta aproximació integrada, el primer que ha fet és m'ha resultat interessant fer els antecedents d'investigació. I com és investigador van aportant i van tenint les distintes investigacions i van donant molts dades. Després faré un xicot de resumen de la cronologia documental, els documents. Com van amanent els investigadors han entret documents, però després els documents tenen una cronologia. Potser l'investigador trau, per exemple, traguem
traiem un document que és del juliol del 38, però hi ha documents que són de març del 39. Veure aquesta cronologia documental com una solució. I finalment les conclusions i distintes hipòtesis de treball per al futur, que una hipòtesi seria dir, és veritat que, clar, totes les forces estan aquí, però per sur, quina defensa teníem en la Guerra Civil, com ha dit Joan. És veritat que en la Guerra Civil pel sur tinguem l'Albufera, tinguem la Marchal, dic jo, pense però sé que deixar d'ahir una mica. Vale, sí, vale. Vale, pues els antecedents de la investigació, el primer que, el punt 0, és Martínez Bande, en 1977. ¿Y qué es de qué hemos parlat para Martínez Bande? Es lo que el document fundacional, sería el document fundacional de la defensa de València. X y Z, intermedia, puig los parámetros. Siguiente documento, que torna a parlar de la defensa de València. Calvet i Uriel, en el 2000. Hasta el 77 no sabem res. Des del 77 ja comencem a saber alguna cosa. Hasta el tinguem que esperar. I en el 2000 ja veieu que hice un assunt nou. Gurriel nos diu, línia de Sagunt, la línia de Sagunt, més o menys és solapa la intermedia, amunt, avall. Però Calvet ja diu, Puigcrasol, escudo de Llívia, ja hemos dit una altra part nova. Ja no és sols la intermedia, Puigcrasol i la Llívia. El siguiente document, en 2007. 2007 és, si ho tindrem les que ho he estudiat, és l'enciclopèdia que va traure el mercantil valenciano. En 2007 ja apareix un mapa ahí que podem escriure el don en una montonada de línies, la A, la B, la C, la I, la C, la X y Z. I el siguiente document és, havíem parlat que Martínez Bande ens havia dit la X y Z, la intermedia, la Puigcrasol, ells també, però no teníem el que fa d'Urbano en 2009, la publicació evidentment d'Urbano. Antes he investigat molt més antes del 2009. En el 2009 el que publica d'Urban és el mapa que es correspon a SAP. I és el primer mapa que realment el mapa descriu la immediata i sobretot descriu la Puigcrasol en el 2009. En posteritat, en 2011, ja publicaré, el professor d'Urban publicarà el mapa i la documentació corresponent a la zona 1 Curra Femenina. El que després donarà peu a la partina, és el professor d'Urban, que partint de la zona 1 podrà extrapolar i identificar immediatament les zones. I després anirem veient les coses. Vale, entonces, así como han dit, la cronologia documental, pues así remonte al 37, yo creo que es el del 37, pero podría ser 37-31. Perquè igual este es el farol. El farol de Teruel. Y lo que me interesa así es así ve, bueno, unas rayetes. Este mapa es del Servicio de Información Franquista. Entonces, estas rayetes son fortificacions o punts blaus, que són pequeños. Ja se diguem, Alepur, allà, la Pobla de Valverde, allà, Mora de Rubielos, allà, Barracas, allà. Es que si recordem qualsevol llibre, qualsevol volta que hagi llegit, els distints punts on es van anar defensant sistemàticament i impedint l'avance o retardant l'avance de les forces de Franco són aquestes. És la Pobla de Valverde, és Alepur, a Torre Baja, que d'ell no van passar, Mora de Rubielos, la defensa de Mora, que hasta que no va ser una defensa fundamental, hasta que no la van desbordar, van estar a ells aguantant. Lo que vol dir que ens està dient punts fundamentals de
impedir que s'avance cap a València. Villar del Arzobispo, la línia que tenia previst l'exèrcit republicà immediatament quan es trencara el que era la XYZ o l'intermedi de les forces finals d'entorn amb Villa, era Villar. Hi ha documents tàctics de preparació d'una línia del cas de desbordar la XYZ i fer una línia en Villar. I finalment que tinguem Llíria. És a dir, en 1937-1938, les tropes franquistes, les d'informació franquistes, ja tenien clar que Llíria era fundamental. I segons ells, en Llíria ja havia algo o tendria que haver algo. Vale, pues el siguiente. Vale, este es el mapa, veus, així fique. Esta cartografia és de juny de 1938. És d'Urban la que la publica, la que después de estar investigando en Ávila, consigue este mapa. Es el primer mapa on sí que está perfectamente definida lo que en su momento sería la Puig Parasol. Vale, y este mapa ya lo teníamos así un poco más medido. Este mapa ya es de juliol del 38, del Parc d'Exèrcit de Galícia, i el publica Calderón, en el seu llibre. Així sí que veiem Rafael Buñol, com que de la línia està continua amb el 9 hasta Ribarroja, i sí que veiem el que es veu molt bé és Llíria, tota aquesta zona d'ací. És a dir, este mapa ja és més complicat que el d'antes. Bueno, així que totes les fortificacions per davant, el que ells entenen que està fortificant-se, el que ells entenen, el que ells creuen que està fortificant-se, que tenen informació que està fortificant-se, o de lo que ells pensen que és fundamental i van a tindre problemes quan entren en la comissió. Sí, que no fa. Vale. I així ja... Esto ya son los mapes posteriores que tienen los mapes que publiquen lo que han comentado antes. En la primera documentación que tinguem, que el trau d'Urban, ella pot extrapolar l'existència de 3 zones. D'Urban, jo parlant amb ell, visitant Vilamarxant, i en el seu blog ja diu, no, té que haver una programació, perquè el document fundacional també ho diu. Los Carasoles i a pas arriba del Túria. Ja ho diu el document, és el número 1. Ella me diu, no, és de pressa, debe haver una quarta zona. Simplement, nosaltres apleguem Ávila, Alexandre i jo, i tenim el mapa. Llegueu així. Zona 4, Vilamarxant. Zona 3, Manises. Lo que ella havia ja intuït per el treball de camp, per la documentació que tenia, per lo que era Yorkshire, simplement així ja ho acreditem. Ho intuïs anteriorment, nosaltres ho documentem. I finalment, però en paral·lelo, tinguem el mapa este de Llíria, que apareix ara. Ja havíem parlat de l'escut de Llíria en el 38. No s'hi la immediata, no s'hi la Parasol, la intermèdia, però de Llíria no mos diem. Sí que està el famós estudi de Julio Justo. No, n'hi ha que defendre Llíria i n'hi ha que estar sacat. Igual que mos ho va dir Julio, qualsevol valencià que explique, això ja està escrit i simplement anem actualitzant-ho. Entonces, lo que li contesta és dir, quan ho planteja Julio Justo, claro, Julio Justo està com normal, des de València veuen que és venent damunt. Però clar, és que veiem els informes de unitats que estan del cos d'exèrcit de Levant, o sigui, les unitats que estan en el front, en la XYZ i davant de la XYZ, i estan demanant
contínuament pales i pics per poder defendre's. La situació no era tan fàcil de dir, bueno, anem a fer els principals i no et preocupes que ja... I després entonces, sí que està clar que es fica en marxa la intermedia, es fica en marxa Buscarasol, i després diria, pues Carles, que és el que més sap, que més ha estudiat, i ara ja comencem a saber més, pues jo crec que comencen a fer coses. Però això ja us va explicar després, Vale, pues la siguiente. Vale. Habéis desde el mapa del superponible, que era en el 38, a este mapa, este es un mapa que publica también Galdón en el seu llibre, en el 2007 y después en el 2009. Ese mapa está desde el principio. Pero este mapa es del Departamento del Exército de Galicia, de 1939, de Servicio de Información Franquista. Fijeu así la maraña de línies que hi ha. Així sí que està ben clar, Índia... I així si se'n recordeu de lo que ha comentat Julio, Olocau, el puntal dels jocs, i les ciberes ja ho sabien, que era complementava la defensa de Llíria. Llíria, les Rodanes, Benaguasil, Benissanó. Veieu que així ja és distint. Així ja sí que tanca rebalsadors. Tanca hasta el Llanechán, se'n va hasta el riu. I ahí sí que es prolonga. Així tinguem el riu. I després tinguem esta línia. I així tinguem la intermèdia. Els passos del nord, i així tinguem el Puig, pues són els passos del nord i el camí, saps el que diem antes? Defengem el nord i el camí de Llíria, perquè de moment també és veritat que ens venen per allí. Després ja, dic que així no hi ha res, així que bueno, de moment venen per allà. En estos mapas, o sea, en la crisis del 2010, yo creo que no, o sea, es queda un poco ahí, porque es difícil. Ahora, la A y la B, tots, es la A, es la B, la línea Puigcarasol, son els dos. Primer es publica el mapa, pero después, yo no sé si algún tendría, o sea, pero bueno, desde luego, yo conseguí en el marzo de 1939 el documento que explica este mapa. El documento que explica este mapa ens diu moltes coses interessants, tampoc us ho explica tot, però sí que ens diu moltes coses ja més. El document que explica este mapa ja diu, Llíria és fundamental, estem treballant allí des del 38. N'hi ha una línia de vigilància, no fortament fortificada, però sí suficientment fortificada, o una línia de vigilància que en Palma no cau. Els rebalsadors és superimportant. Tinguem que això ho tenen fortificat o no sé quants. El mapa jo crec que juga en dues coses. És un mapa de serveis d'informació franquista i els serveis d'informació arrepleguen informació de distintes fonts. Les fonts és prisioners evadits. Altres són perquè la gent que està així de la quinta columna. Vol dir que, en part, quan ells apleguen allí, el general con el presidente del servei lo que vol és dime, i aquell conta. Pues conta lo que és, lo que creu i també lo que volen sentir, però sí que és una idea. Lo que sí que ens diu clar és que no sols n'hi ha dos línies, la intermitja i la Puigcarasol. Era més complex el tema. I ens parla de com en Ribarroja venen de València, és de l'hostaleria, no sé quantes, és brigades. Bueno, ens diu que és fortificació que tiene el Puig, ja ens diu molt. Però el que més interessant, que m'interessa a mi d'aquest mapa, és que resalta ja la defensa d'esa. Focalitza la importància de tot el que és Llíria, Olocau, rebalsadors. Rebalsadors és tan important, esta línia és tan important, que els tropes franquistes, quan apleguen a Castelló, l'ordre que reben
la primera orden que reben, sí, la primera orden que recibixen, no me sentaré en Castelló, es alcanzar la línea Monte Mayor, sureste de Gàtova, rebalsadores, i diuen Arroyo Moncada. Arroyo Moncada sols pot ser el Carraixet que naix des de Gàtova. I el Carraixet ja baixa i es planta, si tu mantens una línia, que mantens la línia, en funció de si deixes el Carraixet, el plantes en Alboranya, a les portes de l'Unió. Per això el Carraixet està rebaixat en Bétera, està contínuament, el Carraixet està defensat per la Torre Bofilla, que en la mateixa, a la vora de la Torre Bofilla tinguem un centre de resistència. Mira, simplement fem és actualitzar. Com la foto que m'ha fet antes Julio és la millor de totes, però això repeteix. En allí, jo ho he vist en molts puestos. On hi ha un castell medieval, dins de la castell de la Torre Barana, munten un búnquer de formigó. Però les línies per defendre un lloc estan ja dites. És impossible, creu viable en l'artilleria, en los nichos que hi ha actualment, defendre València des d'ací? Mai s'ha fet, menys ara. Sí que es pot assetjar, com va fer Jaume I. On es va defendre València quan Jaume I? En la batalla del Puig. Quan cau el Puig ja no hi ha defensa, hi ha un assedi, hasta con 80 hores, llavors si t'auxilien per ahí. Si els tropes franquistes apleguen així, pots resistir, però ja la defensa del que fem així. La defensa pròxima a València. Sí que és veritat que hi haurà una defensa immediata, l'última, ja a partir d'ahir ja ens donarà, quan les tropes estiguin així, els barcos tenen que estar així ja. Per això sí que el val, per componar-se, com comentava l'Urban des del principi, no sols és per defendre, sinó per replegar-te ordenadament i perquè l'exèrcit li doni temps a salvar-se. Doncs així. Doncs la següent. Vale. Pues no puc molt bé, però jo ho intentaré explicar. Això és el que al mapa anterior jo le he anat añadir lo que sobre el terreno ha manat tren. Entonces, veieu així, els puntells rojos és el que han vist que n'hi ha fortificacions. O sigui, el que ens diuen els papers, uns i altres, ho han confirmat. Ahí sabem perquè s'han manat, s'han vist. N'hi ha altres que els informes ens diuen que continuament, probablement estiguen, n'hi ha algo, però encara que jo sàpiga, no s'ha posat, encara no s'ha treballat. I està altra, este recí, que no es veu, però està gros, que és el que ens diuen que n'hi ha una línia de vigilància. No hi havia fortificacions, un front probablement establit, però segons els informes franquistes n'hi havia posicions elementals. Excavats en la terra, posicions elementals, però en el seu dia fent que unien Llíria, en Olocau i Serra. Però on tinguem les fortificacions? Serra, el Parc de Serra, Estivella, Silet, totes aquestes zones així, todo lo que es el Condesa, todo lo que es el Sagunto, y después ya es lo que veiem así, que es lo que la línea Pistarasol, también denominada inmediata Valencia, defensa inmediata, posición Valencia, el Puig, todo eso es lo que tinguem confirmat a manat, de que el Puig, Rafael Buñol, Bétera, la Junquera, la carretera Llíria, Ribarroja, els Carasols, per darrere, en Palma, hasta Vilamarxant, la zona 4, que se suposa que es controlaria. Després que veiem així, Llíria. Fixeu-se que la defensa de Llíria se n'entra quasi, les últimes defenses linden en la Pobla. O sigui, linden no, n'hi ha una part que és de la Pobla, una part xicoteta de la Pobla. Lo que és. I després se n'abaixen hasta Benaguaseca.
i se n'abaixen fins controlar el riu, en Túria. Que és el que estem fent ja d'entrar, mira. Estem fent que això, estem tancant el circle, i un circle ampli. I a més, fa això curiós, claro, així tanquen el camí que vam dir l'Holocau. Ja, tot. I ara tenim més en entre per així. Vale. Ja m'ha plegat a este lloc, que són les defenses que n'hi ha en el 39. Així ha ficat una sèrie de noms que crec que són interessants, perquè són tots aquells que han fet possible plegar a este mapa. El Martín Duarte, el Red, el Rosselló, el Muriel, el Hernández, el Aldón, l'Urban, que després tiene el privilegi també de tenir així, Badenes, Alexandre, Alcácer, Paco García, Carles Asensi, Romero, Alabú. Veieu que molts, no és casualitat que són companys de vosaltres i que són d'ací de la comarca. I moltes coses. Entonces, ¿qué veiem així? Sí, pasa al siguiente. Vale, entonces, ¿qué es lo que lo veremos así? Que sí que evitar que n'hi ha línies, però que tinguem un sistema integrat, un sistema completo. Que no puguem parlar ni de línia secundària ni de línia. No, totes les línies són un conjunt que és integrat del sistema, que són importants. Serà una línia de contacte o serà un segon escaló, un tercer escaló de la defensa, però tot és tot un sistema integrat. Què és el que permeteix este sistema integrat? O sigui, què és la columna? Sí que és veritat que té una columna. Aquesta columna què és? La línia d'escalassol, línia de defensa immediata, la línia intermèdia del Palància i el sector Llíria. Tot això conforma algo més que línies, que és l'organització defensiva entorn al camp de Túria i al nord. Què permet aquesta organització defensiva? Lo que comentava en els informes. Localitzar, el primer que res, per a on on entren. Canalitzar, què vol dir? Això que millor m'ho explicava un poc el passer de Turba, quan jo començava a treballar en ell. Si veieu així que la línia via marxant, si aconsegueixen entrar per així, veieu que tinguem fortificacions així. Així ens anem a filar lateralment. I tinguem fortificacions, anem a filar-nos ahí. Estem creant un passillo de foc. Els anem a atrapar per així i per així. No és que quan entren, els han localitzat, han aconseguit fer una ruptura. Però encara que estiguem dins del sistema, no passa res. Ho tinguem previst. Canalitzar. Han canalitzat l'atac i a partir que canalitzem l'atac, què és el que també han tingut previst? Les bases de partida. Com anem a contraatacar i a detindre. Si ens entren per així, les bases de partida seran així i així va dir. Entrarem. Per això que ho fiqueu així, des d'ací podem entrar ahí si ens entren per ahí. Lo que crea es lo que es diría una verdadera barrera para tancar el pas a l'invasor. Entonces, pues así más o menos acabe. La idea que voy a deixar es la importancia de totes les línies, la importancia de Llíria, la importancia de la comarca y esa visión integrada de la defensa. Que més allá de una línea de así, no, va a ser muy complejo. Però conforme vam anar avançant, teníem previstes unes línies i el que vam fer és anar tancant tot el sistema. En el 38. Per sort, ara, Llíria ha sigut fins ara una de les zones més desconegudes i per sort, tancar-les, ara després ells ho han estudiat, va coneguent-se més i permetint l'estudi de Llíria ja permetís tancar el sistema, conèixer, entendre un poc més tota aquesta maranya de línies i donar-se compte que, a més, conforme que això d'Urban i tots que hem estudiat, que fins l'últim moment van estar fortificant. El que va voler dir que fins l'últim moment vam estar perfeccionant el sistema. Entonces, pues así, ho deixo per les preguntes que
Què vull dir?